El misteri de la perruca. Auxili! Sóc aquí dalt! Em tenen lligada! Jo la salvaré, senyoreta Stratman. No pateixi. Aquesta cadena no és rival per la meva espasa. Què és això? Això, Fred, és una patatera normal i corrent, que ningú va ser capaç d'identificar a l'examen de la setmana passada. És evident que aquí només mengeu patates fregides. Em fareu tots un treball de 2 pàgines sobre les patates. Només text, no hi vull cap foto. I res de copiar i enganxar d'internet. Si ho feu, ho sabré. Fred! Ei, Fred! Fred, Hola, Steffi. que estàs enamorat de la senyoreta Stratman. Què? No. Així que feies mirant-la d'aquella manera. T'hauria pogut clavar la mirada. Diu la llegenda que et pot fer tornar de pedra, però jo tinc protecció. Sóc antimirades. Rabanet, això només et funcionarà si ho fas servir per tapar-te els ulls. L'Stratman s'enfada si li preguntes coses de la seva vida privada, però si no li toques aquest tema, no passa res. Tenim un cas. Ostres, Charlie! No te m'acostis tant! Aquí parla d'una banda d'atracadors de bancs. Us sona la banda de la perruca? De la perruca? No, no em sona gens. Molt bé, doncs. Hem de fer una reunió oficial de tots els agents ara mateix. Per què ha de ser oficial? No pot ser només una reunió? Perquè nosaltres no juguem a fer de detectius. Som l'agència de detectius Charlie and Company. No us vaig donar targetes de visita per repartir? Sopar, jo i tu, a casa meva. Va, en Gerard el guapo. Aquest vespre... Ho sento, Gerard, però no, gràcies. Perfecte, ens veiem a casa meva, doncs. A les 7. Aquest vespre. Vinga, tots cap a l'agència. Per què no fem la reunió a casa d'en Fred? Encara no hi hem estat. Ah, no? Hola, fillet. Tens el sopar a punt. Deixa-ho córrer. Anem a fer-la a l'agència. El Preciós deu tenir gana. És veritat, va, anem. Ei, Preciós! Ostres, mira que n'ets de golafre. Ja està, ja té menjar el quisso. Va, parlem del cas. No corris tant. Una mica de respecte. El Preciós és el gos més llest del món. I tu ho saps. Hauries d'estar content que sigui de l'agència. És que no és de l'agència. Tu mateix, però t'informo que el Preciós i jo som un equip. Això vol dir que si jo formo part de l'agència, ell també. Si es vol guanyar el meu respecte i ser de l'agència, que em demostri que és un bon gos detectiu. Fins que no ho faci, només ho serà a mitges. Podem parlar del cas, ara? Per on comencem? La banda de la perruca, has dit? Sí, fan servir perruques en lloc de màscares. I es veu que hi han entrat a robar en 2 bancs de la ciutat. Ostres, mireu això. A les notícies han passat un vídeo d'ells. La policia no els ha pogut enxampar, però els enxamparà Charlie and Company. Molt bé, el pla és el següent. Steffi, tu busca més informació de la banda de la perruca. Sí, senyor. Rabanet, tu l'ajudaràs. Afirmatiu. Fred, tu vindràs amb mi. I m'emporto el Preciós. D'acord. Anirem a l'últim banc on van entrar a robar. Potser l'inspector Socket necessitarà uns experts en criminologia com nosaltres. Però si no ens necessita mai. A treballar! Ho sento, però no trobo cap pista.
La senyoreta Stratman. Porta perruca. És de la banda de la perruca. Que no se'ns escapi. Ja l'hem perdut. Ha tornat a l'escena del crim. És el que fan els lladres. Això és molt bona notícia. Ah, sí? Sí, tenim una pista, una sospitosa. Me'n vaig a pensar a veure què hem de fer. Fins demà. La senyoreta Stratman entrant a robar en un banc? Fred! Sí, ja pujo. Que puc entrar amb el Preciós avui. Sisplau. Em pensava que havíem quedat entesos. No volem que el Preciós s'acostumi a viure a casa nostra, perquè ara mateix no ens en podem fer càrrec com voldríem. Demà al matí a primera hora vindré a portar-te l'esmorzar, d'acord? I així jugarem. Què? Ja torneu a jugar a detectius? Sí, però no te'n puc dir res. És per la teva seguretat. Almenys això és el que diu en Charlie. Perfecte. Si resoleu el cas, ho podeu venir a celebrar aquí. Faria xocolata desfeta per tots? Oh, D'això és que, a part, com que tenim tants deures de l'escola... no en deus estar pas avergonyit, oi? Del pis tan petit que tenim? I ara? No! Què t'ho fa pensar, això? La senyoreta Stratman, de la banda de la perruca? La policia no l'atraparà mai. Mai. Perquè els farà tornar de pedra amb la seva mirada? A veure, no ens posem nerviosos. Vam veure una dona amb una perruca. Encara que fos la senyoreta Stratman... És que era ella. Tu la vas veure. Ja, però no ho sé. Potser es va veure obligada a fer-ho. Vés a saber. Potser ja li fan falta els diners. Perquè és pobra i li fa molta vergonya convidar els seus amics a casa seva. Sopar. Jo i tu, a casa meva, aquest vespre. O potser és que ja tens companyia. Per 20a vegada, Gerard. T'ho agraeixo, però no vindré. Ens veiem a casa meva. Avui a les 7. Després de classe la seguirem. A veure què fa. Però si va amb cotxe. Aquella tartana la podem seguir caminant. Impossible seguir-la. Ho haurem de deixar córrer, doncs. Però què dius? Ara encara és molt més sospitosa. Amb el sou d'un mestre no et pots comprar un cotxe com aquest. L'anirem a buscar. Ja. On? Començarem per aquí. Què hi fa aquí el gos? Ens protegeix? Pots comptar. Algú ha de vigilar l'Stratman. Voluntaris? Ja ho faig jo. Rabanet, encara portes el mirall? El duc sempre. Ja la veig. Està parlant amb algú. És un home. Va fent que sí amb el cap. Això és que li deu estar donant ordres. Ell deu ser el cap de la banda. Deuen estar planejant un altre cop. Saps si t'han vist? No en tinc ni idea. Ja surten. Passem al pla de fugida, doncs. Correu! No, au! Em sona molt aquesta veu. Quin mal! Ei! Qui hi ha aquí? Oh! És el meu cotxe! Oh, preciós! Oh, passa d'aquí, gos! Fuig, fuig! Uf, que
just que ens ha anat. Ben fet, col·lega. La perruca. Això demostraria que és de la banda. Arribem just a temps. Ja sabem quin és el pròxim banc que atracaran. Només hi ha 3 bancs grans a la ciutat. Com que hi han entrat a robant 2, és molt probable que el pròxim cop el facin en l'últim banc que els queda... Què és aquest? Perfecte! Demà després de classe vigilarem el banc. Estic acabat. Demà els meus amics sabran que visc en aquesta ratera. I si la mare els veu, els convidarà a entrar. D'això n'estic convençut. Si no és que... Soc l'Estefi, des de l'oficina de correus. Fred, on t'has amagat? Jo, en un edifici abandonat. No hi ha cap novetat. Ho he aconseguit! La mare és a dalt, però no veurà cap dels meus amics. Això de separar-nos ha sigut genial. Sóc el Rabanet des de la botigueta. Des d'aquí no s'hi veu moviment pel banc. En Charlie, des de la perruqueria. Cap rastre del sospitós. Per qui no paren de dir-me que em tenyeixi els cabells de lila? Estaria bé. Molt bé, estigueu concentrats i informeu de qualsevol detall que us sembli sospitós. Com ara que aparegui la senyoreta Stratman? Com és que no porta la perruca? I què hi fa aquí en Gerard? No entenc res. Està a punt d'entrar a la ferreteria. Però que no havia d'entrar al banc. Què deu necessitar? Un moment, ja surt. Què és això? Una destral? Fred? Mare! Què hi fas aquí? M'ha semblat que et sentia parlar. Però no et volia molestar. Sé que estàs en plena investigació. No passa res, ja hem acabat. Digues als teus amics que vinguin, doncs. Oi que són per aquí? Sí, em sentiu? Ospa, es deu haver acabat la bateria. Perdoni, senyora, però ja li he dit que no em vull tenyir. Són a la perruqueria. Si això és aquí mateix, per què no els vas a buscar? Ja ho entenc. Et fa vergonya. No vols que els teus amics sàpiguen que vius sol en un piset amb la teva mare. Molt bé. No, sisplau, no vull que em tenyeixin els cabells de color lila. Que et vols infiltrar la banda de la perruca? Es veu que se'n va amb xampú. Almenys és el que m'han dit. Bon dia, canalla. Avui no vindrà la senyoreta Stratman. S'ha agafat el dia lliure. Podeu sortir al pati una bona estona. Ha fugit amb els diners. L'hem d'anar a buscar. Comprovaré l'historial d'internet de l'ordinador. Si la senyoreta Stratman l'ha fet servir, potser trobarem alguna pista. Caram, sí que li interessen les patates. Fa setmanes que només investiga això. Un moment, mireu això. Ja ho tenim. És un mapa. No, és una ruta per arribar a un bosc dels afores de la ciutat. Què era això? Un llop? Els detectius no tenen por dels llops. Hauria de ser tot el contrari. Hi ha tants arbres que no funciona aquest coi de mòbil. Ens hem perdut. Què? No pot ser. Tranquil. No passa res. No tinguis por. Jo no en tinc. No, només ho deia per mi. Així que, què fem ara? No tinguis por. Cap allà. Ostres! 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 Sé
que hi som a prop, però no sé cap on anar. Estàs bé, col·lega? Crec que ens hem tornat a perdre. Uf! Quin ensurt! Què? És la perruca de la senyoreta Stratman. Com és que la tens tu? Sabia que n'estaves enamorat. Sí, és evident. Té les pupil·les dilatades, respira més de pressa que de costum i aquestes galtes tan vermelles ho diuen tot. Charlie, no et passis tu ara. Mireu, el Preciós ha ensumat alguna cosa. El rastre de la senyoreta Stratman. Ens ho repartirem entre tots dos, d'acord? És ella! L'ha trobat el Preciós. S'estan repartint el botí. Però què fa ara? Li clavarà la mirada? Li deu voler demostrar a en Charlie que ja forma part de l'agència. No havia ensumat la senyoreta Stratman. Només buscava menjar. És de l'agència mitges. Però què passa? Han començat ells. I ara, si no us fa res... La destral és la que va comprar la senyoreta Stratman. Fred, Charlie, Òscar i Steffi. Es pot saber què hi feu aquí? Qui és l'Òscar? Jo em dic així. Ah, ho sento. Em voleu explicar què hi feu aquí? La mirada! És la mirada! Tapeu-us els ulls! Ai! Ai! Li has tornat la mirada. Què et passa, reina? Qui són aquests nois? Són alumnes de l'institut. Ho saben els vostres pares que sou aquí? On ens porta ara? Encara creus que és innocent? No. Ara ja no. Doncs això s'ha d'acabar. Senyoreta Stratman, aquest cotxe Què? el va comprar vostè? No, aquest no és meu. És del... Oh, genial. Ens hem quedat encallats al fang. Haureu de sortir a empènyer. Au, vinga! Així, si no has comprat aquest cotxe, és que l'has robat. A veure, em podeu explicar què vol dir tot això? Miri, sabem que... Podeu parlar, però no pareu d'empènyer. D'acord. Sabem que és una atracadora de bancs molt perillosa. Què? Ho dieu pel cotxe? I perquè ha fugit de la ciutat. Però li prometem que si ens deixa marxar vius no en direm res a ningú. D'acord, ho confessaré tot. Ho sabia. El meu germà em va deixar aquest cotxe perquè el meu estava espatllat, no funcionava. I avui m'he agafat el dia de festa. No sabíem que té un germà. I si no traieu el cotxe d'aquest bassal de fang ara mateix? Au, vinga, torneu a entrar al cotxe. On anem? Us porto a casa d'en Fred. Abans de sortir he trucat a la seva mare i ella ha avisat els altres pares. A què? A casa meva no! Això és el banc. Fred? Nois, ja podeu pujar. Bona nit. He quedat amb els vostres pares que avui us quedareu a dormir aquí. Ostres, quina casa més acollidora que tenen. Moltes gràcies, encantada de conèixer-la. Gràcies a tu, igualment. Oh, Fred, tens una casa preciosa. Té molt bon gust decorant. Ho veus? No n'hi havia per tant. Tu també et pots quedar, preciós.
Però només aquesta nit. Pot ser que faci olor de xocolata? Gràcies per haver-me'ls portat fins aquí. I això que es pensaven que era una atracadora de bancs. De fet, encara ens ha d'aclarir moltes coses. Tenim proves que demostren que és una delinqüent. Fred, la perruca. Oh, què? No, davant d'ella no. Teniu la meva perruca? Què? Ens ho pot explicar? Esclar, però això que us explicaré no pot sortir d'aquí. Perquè si no, no us salvarà ni aquell mirall que porteu. Em vaig donar d'alta en una web que es diu Portal de Parelles. És per persones solteres. I abans de trobar-me amb la gent em posava una perruca. Així, el primer dia que la vam veure a prop del banc, era perquè havia quedat amb algú? Sí, sé que és una ximpleria, però amb la perruca em sentia més segura. I em va anar bé. Així és com va conèixer l'home de la cabana. I en Gerard, el guapo, li demanava per anar a sopar perquè l'havia vist a la web. Mira que era pesat. Es va agafar el dia de festa només perquè la deixés en pau? Sí, és clar. Ja ho entenc. Allà davant del banc li va dir que havia conegut algú. Per això aquest matí estava tan trist, oi que sí? Just a la fusta. Caram, sou molt bons detectius. Així, aquell home és el seu nòvio? No, encara no. Entesos. Suposo que això ja no ho necessitarà més. Oh, preciós! Per què ho has fet, això? Ai, tant se val. No m'ha agradat mai anar de rosa. Aviam si ho he entès. Heu espiat la vostra mestra, l'heu seguit tot el dia i heu anat sols al bosc sense dir-ne res als vostres pares? Bé, com a mínim he pogut conèixer els teus amics. De totes maneres, amb els vostres pares hem quedat per telèfon que esteu castigats una setmana sense sortir de casa. I a més, tinc moltes ganes de veure el vostre treball sobre les patates. Era per demà. En fi, almenys ens hem divertit. I tant, estàvem tots convençuts que no en sortiríem vius. Bé, per sort no us ha passat res. Això es mereix una altra ronda de xocolata. Sí! Fred, casa teva mola molt. I tant, jo m'hi podria quedar a viure. I la teva mare és una passada. Quina sort que tens, eh? Molta. Ei! Heu sentit això? Potser és que ens ha sortit un altre cas. Bona nit, Charlie.